té al·lucinacions. Estava morta de por i no hi havia ningú al laboratori. En aquesta feina, Mar, es passen moltes hores en tensió. Sí, i moltes d'exposició als virus. Què vols dir? Vull saber si els virus en què esteu treballant provoquen al·lucinacions. Poden provocar-ne. Alguns d'ells. Però si la Sujana... No, hi hauria altres símptomes. Ens n'hauríem adonat. Examina-la. Ja ho he fet. Passem un control cada dia. La Sujana no està infectada. Les càpsules i m'estan pressionant. I tu em pressiones a mi, però encara no tenim l'antivirus. S'està morint. És una llàstima, però ells no tindran tanta paciència. Doncs s'hauran d'esperar igualment. Pel teu bé t'hauries de donar per qui treballes. Com està? L'he sedat. L'heu infectat expressament. Això no ha estat cap accident. No has vist la seva fitxa? Ningú no el trobarà a faltar. Què està passant? Mai no hem actuat així. Vull aquest antivirus. Hem de poder salvar els infectats. I si per això he d'arriscar una vida... No et fa res preparar la mort de milers de persones. La vida és plena de contradiccions. Però tinc-ho clar. Hem creat un monstre. I no el deixarem anar si no el podem controlar. Abans l'aniquilaré totalment aquí, al laboratori. Com estàs? L'Aimar es va excedir amb el sèrum. No és cap metge. I estava molest perquè tu no contestaves les seves preguntes. Suposo que ho has vist. Espantós, oi? Per què te la volies endur? Això són assumptes molt seriosos i privats. N'has parlat amb algú? Sí. I sé que esteu cultivant armes bacteriològiques a la zona 5. En tinc proves. Fora d'aquí. I si em passa res, es faran públiques. No pot tenir res. No ha sortit res del centre. Heu intentat infectar una base militar de l'Aliança. El Tirrènic. No sé de què em parles. Hi va haver un brot de Marburg Pawner. El mateix Marburg Pawner que tenim aquí. He comprovat els ADNs. No sé què has pogut comprovar, però et dono la meva paraula, que no sé res de tot això. Doncs deixa'm anar. Si volguessis col·laborar. M'has posat en una situació molt difícil. Però potser podríem... Col·laborar amb assassins? De veritat creies que m'hi hauria implicat? Som científics. No podem controlar tots els usos que es fan dels nostres descobriments. Però podem aprofitar-nos dels recursos i l'interès de gent poderosa per investigar... Thank you.
recapacitarà. Està sec. I potser et convindrà una altra cobaia? No. No li facis cap mal. Dóna-li temps. Només et demano això. El virus de la base militar. T'has cregut la història de la Batlés? Compara-ho. Quan ells sàpiguen que algú d'aquí ha fet negoci pel seu compte, es posaran molt nerviosos. M'amenaces? Com pots creure que jo... Del Marburg Pawner sí que en tens d'antivirus. Vendre-te'l no faria mal als teus principis. I el que hi guanyaries no es pot comparar. Per què hauria de fer una cosa així? I a més, no sóc l'únic que hauria pogut treure el virus d'aquí. Sí, potser és boja, però no necessita traficar amb virus. I tu necessites diners, molts diners. T'equivoques. Sí, de fet va ser perquè necessitaves diners que vas trair els teus principis per treballar amb nosaltres, no? Si ha sigut tu, ells et mataran. Necessites un cap de turc. Ningú millor que tu podia treure un virus d'aquí sense cap mena de control. Sí, una bona hipòtesi, però jo no me la crec. Hi ha un altre problema. Uns altres van aconseguir aquesta informació abans. Una agència de detectius. Estic investigant tu. Però ha arribat el moment d'entregar les càpsules i fer net de tot. Però sense l'antivirus necessito més temps. Doncs entra ahir i troba'l ara. És l'última oportunitat que tens. I serà breu. Ah, per cert, un dels morts a la base militar era un conegut teu. El comandant Rayer. Com va atacar el coixí? Què passa? He comprovat qui ets, Olga Thor. Tom Bat. No tinc inconvenient a disparar. T'ho agraeixo. Hi ha maneres de morir menys comprometedores. Procuraré no fer-te cap mal. Una setmana es va fer un viatge, oi, Sunjana? A Ginebra. Et va agradar la casa del comandant Rayer, Sunjana? Com vas infectar el husky del comandant? Amb una puça, també? No va ser la Sunjana. Va ser l'Ordanov. Sempre defensant els teus. Però sóc jo el cap de seguretat. Sí que va anar a Ginebra. És una cosa de tots dos. Sola. Un assumpte personal. Fos com fos, aquell home es mereixia morir. Tots mereixem morir. Però ara ja tant se val. Tu ho saps, ho vas veure. Els soldats de l'Aliança, en Rayer, van cobrir la retirada de tots aquells assassins. Donem tres càpsules, sisplau. Només tres. Estan sortint de les presons. Van matar 1 milió de persones només per odi. I no es passarà res. Tu també hauries de sortir de la teva presó. I oblidar. Una espurna del teu Marburg en aquelles presons els massacraria. No val la pena.
Lians, no! Atura't! No les incineris! L'antivirus funciona. No! Deslliga'm, hem de sortir d'aquí. Si entrem aquí, morirem tots. Hi ha una bomba a punt d'esclatar. Obre.